són alguns dels 200 participants de les Jornades Ciutadanes per la Transformació de les Glòries. La majoria veïns de les zones properes a la plaça que han vingut a l'edifici del Disseny Hub per aportar idees i expressar la seva opinió sobre com han de ser les noves glòries. Cadascú té la seva pròpia visió. Una gran zona verda, això és el que ens agradaria més, que hi haguessin equipaments i que hi hagués la menys edificació possible. La meva imatge ideal, ara riureu, perquè la meva imatge seria la primera, la que tenia, que hi havia un llac, evitar, si es pot ser, esclar, tot el col·lapse circulatori que tenim avui en dia. Les jornades han començat amb una taula rodona on arquitectes, experts, han debatut sobre quina és la millor manera de transformar l'espai actual en una zona amable i de convivència. Un projecte molt complex que implica molts veïns de diferents barris. Que sigui un lloc sense tant soroll, ambientalment més amable. Ells s'imaginen també que en comptes de donar tantes voltes per anar d'un barri a l'altre, puguin travessar més ràpidament. Per tant, no només volen la plaça per estar-hi, sinó inclús per travessar-la, no? Per passar-hi. Després, als tallers ciutadans, els veïns han escrit les seves propostes en aquests pòstits i els han compartit amb la resta de participants. Un lloc amb circuits esportius propis, adequadament senyalitzats, els seus propis camins, on es pugui córrer o caminar. ¿Qué puede ofrecer Glòries como punto de llegada y no de pasada? L'objectiu d'aquestes jornades és que els equips d'arquitectes responsables del projecte coneguin les opinions i inquietuds dels veïns. I per tant s'escolta els veïns, no amb un tràmit jurídic de l'exposició pública, sinó que se'ls escolta, diguem, prèviament a començar, diguem, a redactar res, ni a dibuixar res. Són els tècnics que s'han d'adaptar a l'acord que ha arribat el govern municipal amb els veïns i veïnes, no al revés. La primera fase de les obres preveu l'enderrocament de l'anella viària. Els treballs començaran al febrer del 2014 i acabaran al novembre del mateix any. Posteriorment s'urbanitzarà el parc i es construiran els túnels, uns canvis urbanístics que l'Ajuntament vol que es facin amb consens veïnal.